14a Fira del Dit s'ha celebrat aquest cap de setmana al Palmarena. Es tracta de l'edició més austera de tota la història d'aquesta cita musical. Un esdeveniment en el que s'esperen més de 4.000 persones. La resposta crec que ha estat molt bona, com sempre, no mos queixam, no ha hagut any que mos haguessin queixat. Veig que la gent està contenta comprant discos i fent una cerveseta, xerrant de música i molt contents. Pues molt bé, ha estat tot molt bé, un ambient molt agradable. És la primera vegada que venc, m'ho havien aconsellat uns amics i m'ha agradat molt. Sobretot en els vinils d'un i dos euros, com que m'agraden molt de grup dels 70s i dels 80s que no estan de moda, sempre troc coses interessants. Molt animada, molt interessant, sí, sí. Hi ha massa, molt de discos, massa. Te perds una mica. He comprat un parell de coses i és el primer any que ve. Mira, aquest és el que mos han regalat en l'entrada quan hem vengut. Després, hem triat això que és un clàssic d'en Peret, que és boníssim. Tens aquí una làgrima cayó en l'arena, que és molt bo. I la gent d'avui en dia, la veritat, que els joves aquestes coses no els aprecien, però els han d'apreciar. Després, han comprat Miguel Molina, perquè tenim aquí l'àvia empagada, la veritat que he agafat aquest disco només per aquest tema. Estava cercant precisament això, el millor disc de rock català, el Dioptria de Pau Riba. No estic cercant, estic intentant el que trobi, allò que trobi m'enduc, no res en particular. Tenim Disco Revolver, que ve des de Barcelona, que jo crec que és la tenda a més de prestigi de tota Espanya i una de les més importants d'Europa. Nosaltres aquí el que toquem molt és, més que res, és música alternativa, bueno, música independent, lo típic, rock així, també de col·lecció, no?, com rock nacional, rock, peces així com de David Bowie, de Guns N' Roses. No és que jo li tingui molt d'apreci, però això és una peça d'Iron Maiden, que és un directe que és molt difícil de trobar, i els fans així d'Iron Maiden els encanta això. Per exemple, això és col·leccionisme, no? Venimos de Estados Unidos, no exactamente yo, pero bueno, la gente que lo lleva viene desde Estados Unidos. Y principalmente lo que podéis encontrar aquí es música de los años 60, 70 norteamericana y algo de música inglesa de la misma época también. Este sería uno de los vinilos más especiales que hay en el stand porque es una edición original americana en mono de los Beatles. Tuvimos un pot de todo, molt de rock, un pot de música alternativa, pero gran mayoría rock, rock español de los años 60, 80, 70. Es un vinil que se demana bastante porque es de un grupo mallorquí antiguo y tal, lo que pasa es que surt bastant car. Nosotros a los grupos le estamos ofreciendo la posibilidad de grabar los discos en Mallorca. Toda la música que tienen en digital pues la pueden pasar a vinilo. Para grupos que no podían planchar porque no vendían demasiadas copias, estamos ofreciendo pues 10 copias, 20 copias, que es un producto que no podían tener acceso antes. En un bon moment també per nins, de ficar-se dins la música, això m'ha cridat l'atenció, que hi ha molt de nins. Dentro de unos años me gustaría tocar en un grupo de música. En el cole toco el cello. Aunque me gustaría tocar otro instrumento, me ha tocado ese. Y sí, me gustaría tocar en un grupo de música de Mallorca.